Bé, és un gust enorme estar ací en Vinaròs. En comentava ara l'alcalde Guillem que és el primer conseller del Botànic 2, el Botànic d'Alacant, com se va anomenar-lo, no? Que és on es va firmar en vindre a Vinaròs. Per nosaltres és un gust enorme. Vinaròs ha sigut un poble, una ciutat que he visitat molt en els últims mesos. Em trobo enormement a gust ací. Era important recolzar els projectes que té l'EVA i la Conselleria d'Habitatge en la província de Castelló, per això hem estat avui en els serveis territorials en Castelló. Hem vingut ací a Vinaròs a veure també els habitatges que van realitzats en el marc del concert entre l'Ajuntament de Vinaròs i la Generalitat Valenciana i que van ser lliurats els últims de si prop. I per tant és un honor ser rebut ací en l'Ajuntament. Recordeu que aquest Consell del Botànic és també un consell de Vinaròs. Moltíssimes gràcies. A mi només agrair a Rubén, com ha comentat ell, el primer conseller, en aquest cas, d'habitatge que ens visita, després de lo que són les noves eleccions. Un plaer per l'Ajuntament. Crec que la visita que heu fet antes a lo que són els pisos de l'EVA ha estat fructífera. S'ha parlat en els regidors que tenen que portar les àrees d'urbanisme i d'habitatge per començar a treballar ja en aquesta nova legislatura i penso que és... acabem de sentar les bases per una bona relació, per començar a treballar encara amb més intensitat tot el que es va fer la legislatura passada en matèria d'habitatge i penso que avui és un dia bonic. Tenim el primer conseller, després de pocs dies després de les eleccions, ja el Consell del Botànic ens envia el primer conseller aquí a fer força i a donar recolzament a l'Ajuntament de Vinaròs i penso que ho hem d'aprofitar. Nosaltres ara ens quedarem reunits amb Rubén baix al despatx d'alcaldia i anem a, com se pot dir, a intentar rascar tot el possible per a l'Ajuntament de Vinaròs i que el Consell ens respongui en totes les garanties i en la major brevetat possible. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.